Hola, bon dia. Després de que el nostre jurat té les seves valoracions, en el gust, sabor, textura i color, passarem a l'entrega de premis. Abans d'indicar quins són els 3 guanyadors, voldríem agrair als 4 membres del jurat que ens han ajudat a triar un any més aquesta millor cirera de Paüls, com són la Laura, el Pau, el Cristóbal i el Marc. Des d'aquí, moltes gràcies a tots per ajudar-nos un any més. I ara ja sí, anirem a dir quins són els 3 primers classificats del Premi de la millor cirera del 2020. En tercer lloc, tenim un empat entre les cireres de Cal Morès i Cal Cabossa. En segon lloc, són les de Cal Faceries. El guanyador de la millor cirera del 2020 ha estat l'Àngel de Cal Castillo. Moltes felicitats a tots, enhorabona i moltes gràcies a tothom per continuar participant un any més en este Premi de la millor cirera de Paüls. Gràcies a tots.